Torrentins, torrentines, benvinguts a una nova edició del Torrent de Festa. Com han anat les festes falleres? Bé, no? Nosaltres, en plena ressaca fallera, encara parlem de més falles. Per a llevar-nos, això sí, esta ressaca, una bona dosi amb les falleres majors de la ciutat de Torrent, en Carmen i Leire, que ens contaran com han viscut este any de falles. I per a fer balanç, parlem amb la Junta Local Fallera, concretament en Anna Rullo, per a que ens conté els pros i contres i sobretot el balanç que ha fet d'este exercici Sea Tot això i molt més és el que tenim previst per a este programa. Així que arrenquem ja amb l'actualitat d'esta setmana. Les Falles de Torrent participen en la jornada de les juntes locals dels Gesis, a Xàtiva, Carmen Raga i Leire Gallego, acompanyades de les Corts, representants de Junta Local i regidor de festes, José Antonio Castellejo, participaran dissabte en la jornada de convivència de les juntes locals dels Gesis, Torrent, Alcira, Denia, Borriana, Xàtiva, Sagún, Sueca i Gandia. Xàtiva, com hem dit, va ser l'encarregada d'acollir esta cita, on es reuniran les comitives i visitaran alguns dels llocs més emblemàtics de la localitat. A parlar ara de Setmana Santa, perquè una exposició de foto repassa la història de la Setmana Santa torrentina. La Junta Central de Germandats ha iniciat la recta final de les celebracions per a comemorar el 75 aniversari de la seva fundació. El primer dels actes previstos va ser este divendres passat amb la inauguració d'una mostra de foto que repassa els tres quarts de segle de l'Òrgan de Gestió i Coordinació de la Setmana Santa torrentina. Des del punt de vista de les germandats, que han aportat la majoria d'imatges, la mostra també acull cultrat fotos de la col·lecció personal del fotògraf Gerardo Poveda. En total, 200 instantànies del nostre patrimoni. I per últim, la nit de la crema va donar la benvinguda a les falles de 2020. A les 9 de la nit, fins a l'entrada de la matinada, la capital de l'Horta Sud celebrarà el ritual del foc on els 58 monuments van quedar convertits en cendra. Els operaris de neteja replegaren 187.500 quilos de cendra dels 88 monuments plantats a la nostra ciutat. nosaltres comencem ja la primera part del programa, com no podia ser d'altra manera, fent balanç de les falles d'este 2019. De I per a parlar de com han viscut eh, la cara A, però també la cara B, la que no es veu, del seu regnat, tenim a les falles matxos de la ciutat, a Leire i a Carmen. Què tal, com estem, xiquets? Molt bé. Heu descansat, que és l'important, Carmen? Sí. Sí? sí? Leire, sí. has descansat? Un poquet. Un poquet, no? Ha donat temps. Has tornat al col·le? Sí. Ja t'han vist els companys, la mestra, tot, no? Sí, ya el viernes fui, fui yo al cole y había dos mis amigos. Muy bien, tendrías ganas también tú también de borelos, ¿no? Sí. De contar anécdotas, tan dite que te han visto en la tele, en el diario, te han contado sí, cosas Sí, en que... el periódico y en la tele también. Qué bien. Y bueno, Carmen, tú encara no, porque esta vez de sedencia, ¿no? ¿Puede ser? Sí, yo me vas a incorporar a ir a O sea, ir ya trabajo. va a ser, o sea, que también Sí, y muy bien, la verdad es que muy bé. Molt bé. Ara conteu-nos perquè, clar, heu tingut contacte també amb els vostres mons laborals i escolars perquè durant la setmana de falles, de fet, si voleu parlem ja, la setmana prèvia, no els dies previs, el dia 14, 15, no?, aproximadament per ahir, anar-ho al vostre centre, en este cas, Carmen, al col·le on treballes. Com va ser esa, esa rebuda, no? Doncs pues sí, la setmana prèvia a falles, pues, també tinguem cada dia pues, la visita a diferents institucions i el dia 15 eh, anarem als centres escolars. I sí, jo tingui la sort de poder anar al centre on jo treballe, que també em pues, van rebre a mi i a les Corts i a l'Eire pues, molt bé, la veritat és que va ser molt emotiu. Jo ahir ja vaig començar a plorar, que no sé que aquest dia ja començarem a plorar. I després també anir al col·le on jo vaig a estudiar, uh -huh. que són les Aresianes. I molt bé, és que va ser molt bonic. I tant, en el teu col·le eh, te van fer un ball i tot, no? Varen sí, more. sí, des d'infantil fins a sisè, ahir en el pati de l'escola pues, van preparar un, una coreografia, molt I molt bé, jo la veritat que estàvem mai totes, però d'algun moment que jo dic puc anar a ballar, perquè la veritat que m'apeticia estar en ells, <laughs> claro. i, i això, pues, me d'anar a ballar a un poquet si en ells. que te vegin, perquè clar, les estranyaria, no?, veure de, sí. de en el tratge valenciana, no?, seria un poquet... Sí, pues, sobretot els més xicotets, pues, el que volien era pues, arrimar-se, volien abraçar-me, volen el tratge, veien la falda, inclús alguns, n'hi ha una fotografia que hi ha alguns que volien mirar-me què portava baix, però clar, me veiem... <laughs> no? que en la falda d'això i, i molt bé, la veritat és que, que té de xiquets molt bé. Clar, i és que molts, molts xiquets no són fallers, evidentment, i, i, els, bueno, els sonen una marcianada, no? algo molt estrany, perquè si els pares no els baixen la setmana de falles a veure per l'avinguda de l'ofrena, la com per exemple estem veient, o algun acte, doncs pues, tampoc tenen massa contacte, sobretot els menors, sí, no? en la sí, això és. N'hi ha molts que sí que són fallers, però n'hi ha altres que no, Clar. o que ha altres que de millor tampoc han vist mai la figura d'una fallera i no saben tampoc. És molt bé, la veritat és que m'hi va agradar molt. Molt bé. I en el teu cas, com va a ser anar al teu col·le, vore-los a tots, anar a, cole, a, atos, a anar en la teua cort? Pues molt... me lo vaig passar molt bé. Bueno. També ens vam fer una mascletà amb botelles. Ah, que bé! I els més menys, men els més xiquititos d'infantil, uh -huh. van fer una falla. Y Estuvo lo, lo muy chulo lo de bien. ir a los colegios. ¿Y qué te dijo tu tutor o tu tutora? ¿Qué te dijeron tus profes, tus maestros del cole? Nada, que se alegraron mucho de verme. Muy bien. Bueno, y a partir de ahí, chiques, visites a las instituciones, policía local, imagine, Policía Nacional, Protección Civil... eh, Y comencem ja el dia 15 de març a plantar... Bueno, a anar a la Diputació també, si no m'enganye... Me sí, començarem el 12. Dimarts 12, a anar-hi jo a la Diputació de València. Després ja el 13, eh, a poder fer no. les visites institucionals no? de policia, uh -huh. anem a la Ford, Policia Nacional, Policia Local i a la Ford. El 14 anarem totes a, a l'Ateneu, l'Escorx i nosaltres. I des... després vam anar a los bomberos i a bé. Protecció Civil. Clar, que sempre crida l'atenció, no? Vol preguntar les curiositats del treball sí. i després ja... I el 15 ja, la visita a les escoles dia 15 al dia a les escoles. El dia 15 és un dia tranquil·let perquè, bueno, pues realment no tenim falla pròpiament, però bueno, sí que és un dia ja per estrenar el parador, sí. no? Imagina't. Sí, ja començarem ja per la nit, ja el primer, la primera nit Molt bé. en el parador. I a partir d'ahir ja arriba el 16 de març, l'Eire, primera mascleta, apertura de sobres, com va ser un poquet tot això del dia Pues 7. molt divertit i lo de la mascleta va ser molt bonic, més, un poc ruïdós. Claro. <laughs> muy ruidos Yo estaba I... muy nerviosa por lo de decir lo de señor Piotécnic. Claro, pero no engañarte, ¿no? decirlo ve eh? <laughs> Pero al final vais a ir muy bien, ¿sí o no? Sí, y el aire sí. y impacta, ¿no? Imagine, verlo desde allí, desde el balcón, que tenés ahí todos más masclets y toda la disparada, ¿no? Imagine que impactará. En la primera va a estar más lejos, pero es que en la segunda se te ponía ahí abajo, entonces. Claro, claro cada día le había Sí, era mis yargan, no había más cantidad. Mm. Entonces el día se un poco más curta, i la resta de dies pues, ja, ja estarem amagant un poquet, I mm -hmm. alegre, eh, que s'agafaven i perquè estava molt propers. Molt es bé. que a, me la claro. a mi m'agrada molt l'experiència també. Clar. passat sí que varem a Puigar, com a mm uh -hmm. -huh. de la nostra comissió, però clar, no, no és sé el mateix. I tant, i sobretot veure i compartir aquests dies de balcó, no sé si, per exemple, la reina de les festes de segon, sí. que també no compartís dies de balcó amb vosaltres, sí. Sí. li expliqueu un poquet, no?, Aunque encara que ells ja saben el que són les falles, però li conteu com som a Torrent, no? Sí, el dia de el dia de l'ofrena, eh, a migdia varen arribar a ser Torrent i ja poden uns nosaltres a veure la mascleta i a dinar. Mm. I li va agradar molt, la veritat és que han passat uns dies molt bons, ja sabien un poquet per claro. altres eines, un poc, també les conten, però clar, hasta que no vens i damunt en guany, amb tots els canvis que hi ha, claro. pues, la veritat és que han passat uns dies molt bons. I tant que sí. I l'apertura de sobres, com és aquest moment, l'aire de nervis, de m'enganyaré, no m'enganyaré? Uh -huh. Com és el moment de que Esther, la secretària, te dona ahí el sobre? Jo sempre antes le pregunto què què hay que leer porque... Como porque... me quedo un poco pillada. <laughs> claro, ni han de vegades que n'hi ha molt de rollo, ¿no? Que o sea, n'hi ha molt de text que a lo millor no saps si dirá y solo he de llegir o no ho he de llegir, ¿no? Es complicat però bueno, ho vareu fer molt bé. Sí, és que normalment eh, la, la capçalera normalment sempre és el mateix pare, en, claro. la, en torrent, tal, tal, tot això és el que preguntava, si ho tenia que tornar a repetir claro. o no, que de vegades sí, i d'altres vegades dient no fa falta perquè és tornar a repetir el mateix, claro. però molt bé. I va estar molt bé perquè en l'Ajuntament, ahir en el balcó, Veies a mi m'ha Eh? Sí. No hi havia molta gent, perquè la veritat és que no vinguem a fallers, però bueno, sí estigui molt bé. Claro, és, que és una data complicada, no? perquè la gent s'està canviant per altres llocs, és un poc complicat. I bueno, a partir d'ahir, Bueno, pues van a tener ya el trasllat. ¿Qué tal? ¿Cómo se viu? vive el trasllat? ¿Cómo va a hacer pues el macho? Molt... Va a estar muy chulo uh -huh. es una pasada. Porque el ir a la Virgen para el ramo y también en el trasllat. Bueno, en el trasllat también llevamos ramo. Claro. Y Pues ho veig divertit. És molt emotiu. No, Carmen, sí. ja pasé mal dia d'ese, com comentaves una de les grans novetats d'Enguany, era la frena en una jornada, en un dia. Mm. Eh, com vas viure, no? Sobre tot el ferlo, tot es chuntes, no? És haver sí. en les accords infantils i i voler bueno, compartirlo, no? Jo crec família. que jo crec que el balançe és molt positiu, perquè tot el d'ese com el diu el setge com el d'ese, eh, és que que va a essir molt bé, el 18 també, lo de la dansa va essir molt bé i a mi me va agradar molt de mm -hmm. viatgent, gent, va acabar l'hora, va ser puntual i bé, jo el, dia del trasllat, com estava dient, mm -hmm. sí que de ver, és de veres que mira que des de ben xicoteta el trasllat normalment m'he vist i mm -hmm. va ser arribar a la, a, la carrer Sagra i, i ja, estava, i ja estava emocionada, Clar. perquè també veies a la verge, perquè encara que estàs un poc lluny, mm -hmm. veus a la, a la verge de, de fons i li peguin la volta, no? Clar. la puig li peguin la volta. Com i... la gent li, li, poesies, no? li tira petals. poesies i, i clar, eh, normalment no ho veus perquè estàs sí. en casa, estàs preparant-te... Jo vaig viure quan la meva germana sí que va ser de la corte infantil, però des d'entonces claro. la veritat és que no, no havia anat i, i veus a la verge i és, és, molt emocionant. I quan arribes a la plaça de l'Església, ahir ja me van encarar a les llàgrimes. I, claro. I el dia de l'ofrena, doncs pues, el mateix, veus a la teva comissió, veus a les teves familiars, a els teus amics i a la verge i és que clar, és un molt motiu també va estar acompanyades per Nicola Andreu, per la gent de Toledo. Imagina també que molt bonic, que ara que ha comentat Carmen, com ha sigut això de la dansa, de ballar, anar a ballar, a assajar, com se us ha donat, sí, bé pues, eh, o què? Muy bien, los ensayos y el día de, fe, el 18, jo uh -huh. me lo pasé super bien. Que bé, Pareu estar acompanyats per el grup de balls de la ciutat, no? Sí. Per l'Ui el, el 2 i, I, el Vall i per el Ball de Torrent, per els dos grups grans que tenim a la ciutat i, bueno, i més falles que també participaren sí. i, bueno, una, després una nit del foc també molt xula, no? Va estar, bueno, sí, pues... va ser un dia també per al record. Sí que hem estat ensenyant, este, el que hem estat en, en Ramon, en mm -hmm. no segon sé, tram, molts de i molt bé, molt, molt, divertit. La veritat és que no sabia com anar a però la final mm. la veritat és que, <laughs> que va quedar molt bé. I tant que sí, després arribaven ja a l'aire, bueno, pues a la nit de la crema, el dia de neu, que és un dia el més cansat, però bueno, n'hi ha que estar ahí, no? Cómo va a ser el día de Neu. Va a ser la misa San José, ¿no? Cuéntanos un poquito. Pues va a ser la misa también va a ser chula porque ir, a la... ir allí para hacer uh -huh. todo el acto de San José es un acto muy especial. Uh -huh. Y lo de la crema también es muy emotivo porque esta vez estás ahí con tu corte y Nosaltres lloram moltes vegades. Sí. Sí. Ja se heu dit que això s'acabava, de veritat. Sí. Ara anareu els, per els minuts, no? anareu a cronista, i després anareu... No. Amb... Primer anàvem a Nicolau Andreu. Nicola sí, després de dinar anem a La Verge a fer fotografies amb mm. la família. Després anem a Nicolau Andreu, i per últim a cronista. I d'ahir de seguida, corre, ens imagine ja, a la Falla de l'Avinguda cremaré el primer premi d'especial. Com va ser la crema a l'aire? Te vas emocionar? Vas estar tranquil·la? Contans un poc. Me, vaig, me, me emocioné mucho. Claro, és un dia... Imagine que les majors, ja quan veieu això que arribava, era un poc de dir, ara ens, després ens toca ja nosaltres. Nosaltres plorarem en la major, però jo crec que plorarem més en la infantil. Claro. Encara que estiguem, i el que et dic, estiguem varios dies ja plorant, <laughs> i el dia de neu, en el dinar, ja s'hem soltat les llàgrimes, en el sopar també, van a fer un brindis, i bueno, van a dir jo i altres persones. Uh -huh. Y van ir pues, unos parables y tal, y la verdad es que, que va a ser muy emocionante. Bueno. Y después en el chiquetes, en la infantil, pues, a todos, pues, que quieren les ya, creo Por contar, si sí, no, de bóreles a los todos, pobre, te exploran. Y ya después arriba, a López de Rueda, ¿no? Abrir en los portes del, del parador, para sí. rebre, para, pues, para rebre, a toda la cola a toda la comitiva. Imagínate que una eh, crema, bueno, pues, eh, también motiva, y casi pasada pero agua, ¿no? Por lo que comentaba, a mí, sí. la niña misma mamá serán ahí sin ahí. Sí, allí. Pues, a cabre también un poco da igual, pero. però molt bé, la veritat és que m'ho van rebre molt bé, tant l'Avinguda com l'Ope de Rueda, m'ho van rebre mm. molt bé, m'ho van eh, donar un, un ninot a cada, bé, a detallet, cada una, no? un detallet a cada una, i la veritat és que molt agraïda. Clar que sí. Bueno, xiques, hem fet repàs de, de la cara A, ara anem a parlar de la cara B, és a dir, el que està a l'ombra, el lo que la gent no veu. Eh, Conta'ns, alguna anècdota, alguna curiositat, coses que se puguen contar d'aquestes falles, d'esta setmana de falles divertides. Pues el dia de neu, quan van anar que Anarema, cronista por el niño, por sí. eh, el muñeco indultado. Sí. Eh, íbamos a un autobús y yo estaba por andando. Y Esther, la de... Junta local, secretaria. Me ¿sí? dijo que mira para adelante que había un árbol y casi me chocó. ¿Por qué no? una <laughs> vez ya, mitz dormida, ¿no? Entre que vais desde el autobús, que sí que no, verdad, casi casi te choques. Volve <laughs> y Carmen en el teucal, ¿alguna anécdota, alguna cosa divertida? O... A ver, muchos anécdotas te desde desde el principio y la verdad es que un paseo volve y como una collada de amigues, y la verdad es que volve. Y anécdota y china, pues igual en el parador, pues alguna vegada, pues si os opan, dinar, pues alguna cosa también que. Que ha, que ha pasado, también se cambiaban, se ponían unas camisetas, y bueno, vamos a volver. la verdad es que... Imagina que la metí el parador, del parador de la pera ¿no? ¿Qué Sí, a, a mis mes miembros de Junta, a, mes, a nuestras familias, la verdad es que, que lo a pasado yo la verdad es que lo extrañé, lo extrañé, lo, lo tira a faltar. Y también que sí, porque el parador es donde se junta la gran familia, ¿no? Es a decir, ya descanseo, se que la gente mirando, ¿no? son un poco más vosotros, y es desconectar un poquet, no? I d'estar tots Sí, la veritat és que tant dinant com sopant, eh, ja te dic, és que hem creat una família i ho hem passat molt bé. I l'harmonia que hem tingut entre tots, pues sí, se tira, se tira a faltar. I tant que sí. Bueno, pues Leire, conta'ns, encara queden, encara queden molts mesos, espera que continue siguen fallera major. Del que queda, que encara queden moltes coses per vindre, tens alguna cosa que tinguis així ganes especialment de que arribi? O, o te té igual, així un poquet, que vinguen tots els actes? Eh, no, jo todavía estoy bien, porque tampoco sé les la, las cosas... Normales. La gent de veritat encara no sabeu el que, el que queda. Bueno, pues molt bé. I Carmen, en el teu cas? En el meu cas, pues, la Semana Santa, que ja ho uh -huh. tenim ahí, que me fa molta il·lusió. El Divendres claro. Sant, sobretot, me fa molta il·lusió poder anar darrere del Sant. Es conviden, no? En este cas, sí. es les, les no és el Sant sí, Sopar, crec que és. Sí, el Sant Sopar, crec que és el Sant Sopar. Sí. Y després en en el mes de maig, pues tenies processions a La Verge, que també és molt bonic, la poesia, que també Algo que també esperean ganen. El Camí Reial, no, que fa el concurs de poesia a la Mare de Déu, més a banda, bueno, pues eh, el la festa pròpiament de la Mare de Déu, pues al balconet, sí. no? És un moment també sí. molt emotiu, no? Sí, sí, jo crec que té que ser impressionant també. doneu me les gràcies, sobretot per este any mm. que que ho visques. Sí que és molt bonic. Molvelide, pues ya para acabar, ¿en qué te quedes de todos estos días que es, que es muy complicado y que ya van a enparlar de eso en la crema, van a hacer la entrevista al directo en Lope de Rueda? Pero ¿en qué te quedarías de estos días de falles, de esta semana? A ver, la, lo, la verdad es, no me lo quedaré en todo, en todos los momentos, pero sí el día de la ofrenda, uh -huh. en el traslado también. Y también cuando vamos a hacer la... la el homenaje a San José el 18, bueno. que lo, fue lo de la danza que fue súper divertido. Y la crema, porque es un acto que te emocionas mucho y es un acto con mucho sentimiento. Muy bien. oye, pues perfecto. Y tú, Carmen, también. Para mundo y Matine, ¿no? Sí, a ver, la semana fallera pues me quedé sobre todo en, en el día de la ofrena, que y el día de San Josep. Yo creo mm -hmm. que es el día de San Josep, la mitad de mi madre de mucho. Tan de matí como estuvimos en la misa. i després farem l'homenatge a Gran Heret. Uh -huh. Les meves cletades també me quede, perquè la veritat és que també m'agrada molt. I després me quede pues, en la gent, me quede uh -huh. en tota la gent. Clar. Pues és lo bonico, no? Al final és el que te portes del món de les falles, no? La sí. gent que coneixes i, sí. i que ja te les portes per a sempre, no? A la vostra colleta, uh -huh. per exemple, de les corts. Pues doncs moltíssimes gràcies, xiques, a les dos, que vaig molt bé. Ens continuarem veient al llarg i ample de, de tots estos dies i mesos que queden per davant. I disfruteu i descanseu, val, xiques? Sí, gràcies. gràcies. Gràcies, a vosaltres. Nosaltres, bueno, doncs pues, continuem fent balanç de falles. Continuem i ho farem ara parlant en, evidentment, la presidenta no, de l'ENSA, de l'Òrgan Autònom Municipal de la Junta Local Fallera, en aquest cas vicepresidenta Ana Arroyo, per a que ens conte bueno, pues, com han viscut aquestes falles, falles de canvis, falles també de fer balanç, ...y de comentar todo eso. ...fin Sara. Tres por uno en Electrodomésticos... ...Yacer Hogar... ...electrodomésticosweb.es... ...y mielectro.es... ...tres conceptos diferentes... ...para que elijas el que mejor se adapte a ti... ...con más de 50 años de experiencia... ...Yacer Hogar es una tienda histórica de Torrent... ...situada en la Plaza Cors Valencianes número 9... ...la antigua Plaza dels Moralets. Te atenderemos con la amabilidad que mereces y te asesoraremos en la elección de tu electrodoméstico. Ya Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. Y acabemos el programa de esta semana y os ven con comentado, balance de falles Pero eso a Ana Arroyo para que enskonte desde la parte bueno el punto de vista desde la parte ejecutiva de la Junta Local fallera bueno pues com ha sido este año de cambios, año de novedades. I per a fer balanç, no només de la setmana fallera, sinó de tot l'any. Què tal, Anna? Com estem? Molt bé, Héctor. Moltes gràcies. Descansada, també? Sí, el que s'ha pogut. Sí, sí. Un any complicat, eh, com hem dit, en aquest cas, eh, des del punt de vista la, eh, laboral faller i des del punt de vista familiar, perquè també eres mare de president infantil, però bé, bueno, ja ha pogut, no? Ja descansada, deixar del traje. Sí. I comencem a parlar ara un poquet. Eh, com va, faries, no? Balanç. Què balanç faries d'aquestes falles de 2019 a la, a la nostra ciutat? Pues sincerament faria un balanç molt positiu, tant de lo que és la setmana fallera com de tot l'any. Sincerament crec que, que hem tingut unes falles bones eh, en les coses que se, se van plantejar, les iniciatives, les propostes, els canvis. En la meva opinió crec que ha hi sí sigui bé, lògicament com en tot, n'hi no ha que parlar, no que... I sempre n'hi haurà coses que, que millorar, però mm. per, per valorar-lo d'alguna manera molt positiu en general. Molt bé un any, com hem comentat, en canvis. Anem a parlar, si sembla, des del principi, un dels canvis, i sobretot també molt, molt positiu, va ser eh, bueno, pues, aconseguir que les Corts d'Honor tinguin aquestes facilitats no? a l'hora de tindre retratges, Imagina que és una, bueno, una bona mesura i molt bon rebuda també per elles, no? per les famílies. I per sí, les... la veritat és que, per supòs va ser una ajuda important. Eh, va fer que algunes persones, tan xiquetes com pares, que es tenien ahir els dubtes, pues, finalment s'animaren. Pense que ja no només en això, sinó que és donar-li un prestigi, un prestigi a lo que és la, la figura de l'acord d'honor, la figura de les falleres majors, i bueno, la veritat és que així ve. Eh, jo considero que finalment se, se li xiren unes teles molt dignes per a d'elles, uns complements, i en un conjunt, pues, bueno, han format un conjunt, en la meva opinió, molt i... I, i, molt xulo, no? per dir-ho d'alguna manera, i la veritat és que va ser una, una proposta molt ben acollida per totes elles i crec que per la gent en general. Uh -huh. A partir d'ahir on bueno, van entendre més, més canvis, més novetats, eh, però evidentment la més gran no, i la més comentada va ser la frena en un dia. Eh, finalment hem de donar les gràcies no, a totes les falles per la puntualitat i per el desenvolupament de l'acte, no, perquè se van complir els, els temps previstos, encara que una frena sempre és eh, inamarcable no, i molt difícil de controlar. La veritat és que sí, jo recordo els començaments d'aquesta proposta que, que, bueno, que molta gent se tirava les, les mans al cap. Nosaltres era una proposta que la plantejarem, com vaig dir ja en el seu moment, uh -huh. perquè teníem aquesta proposta feta per, per comissions de falles i nosaltres creiem en aquesta proposta perquè pues, bueno, miraves els números, miraves els temps i, i veiem que, que era possible i damunt te donava la possibilitat de fer una altra, una altra activitat, no? un altre dia. La veritat és que se van complir les previsions al 100%, realment nosaltres havíem barallat que la ofrena poguera acabar entre les deu i mitja i les onze com a màxim, i a les deu i mitja en punt la ofrena havia acabat. Com tu dius, eh, per supost, una col·laboració excepcional per part de les comissions, superpuntuals puntuals a les hores d'eixida. Generalment la gent va complir les normes, no que s'havien ficat enguany, sinó que sempre s'havien estipulat a eixina a l'hora de desfilar. Y la verdad es que bueno, eso va a hacer posible que, que la frena pues, finalmente se desembocará de, de una manera correcta. Y de ahí a reír, de FED va a haber en un momento que Tinker Boquet que ralentizarla porque percanaba, perdabas por del, del temps y, y veía en problema que, que beneficio. ¿no? Pero la verdad es que Molve en ese, en ese tema creo que Sapugud Bore que, que son capaces. Si voleme si entre todos eh, es posible y Torrent pensé que tiene una frena que. és perquè és un acte molt solemne, el més solemne de tota la Setmana Fallera, per a que totes les comissions estiguen centrades única i exclusivament en aquest acte. I tant que sí. A partir d'ahir, com comentem, eh, un acte que també era novetat perquè evidentment el dia d'avui quedava buit, era precisament este, no? el de la dansa que hem parlat abans en Carmen i en Leire i, i, esta nit del foc, no? com, com se va a desenvolupar, com, com va ser un poquet també l'acceptació de la gent? pues la veritat és es que mos van sorprendre, eh? era un acte que, que el plan de en il·lusió però que bueno, era un canvi que no s'havia fet mai i entonces, pues, pues, la gent no sabia com l'anaven a acceptar. I la veritat és que va ser un èxit, un èxit de participació per part de grups de baix i fallers de les comissions, al final es queren avallar vora d'unes 130 persones, l'afluència de públic molt bona i, finalment, en el castell de la Líder Fou, pues, bueno, que va ser l'apoteosi de l'acte. Jo d'aquest acte pues, recorde, conforme va acabar, moltíssimes felicitacions, agraïments per fer l'acte, per donar-li un dia d'homenatge a el que és el patró i la veritat és que el que ens han demanat és que aquest acte continua perquè n'hi ha molta gent que, que vol apuntar-se a ballar, eh, ha servit també per una vinculació amb els grups de ball que ells estan superagraïts i nosaltres en ells perquè han fet una llavor d'ensenyar de, a la gent i, i de, que al final t'adones compte que parlant se pot col·laborar de, de moltes formes i la veritat és que molt bé, n'hi ha molta gent que, que ja en els seus casals donar classes per a, a dependre-la i en què van anar a ballar, la gent que anava a ballar de les falles que estiguen parlant, molt, molt contents en el que és l'acte. La veritat és que, sincerament, va ser un acte que és que teníem els nostres ports perquè no s'havia fet mai Clar. i no saps com controlar-lo, però la veritat és que des que van decidir de, la, de lo que és la parròquia de Sant Josep per lo que és la plaça Unió Musical, igual que després tornar a, a, al Santa, a l'església, en una afluència de gent molt, molt gran. Molt bé. A partir d'ahir continuen també més canvis, per exemple, l'entrega de premis, que es va fer el dia de set de matí. Molta calor, evidentment, el clima és... Es... això no ho podem controlar. Es incontrolable. <laughs> sí que és de veres que se poden ficar, i això, és el que t'he dit abans, no? sempre pues n'hi ha millores. Jo ho vaig a, a defendre, és un acte que vaig a defendre, perquè tu has, has viscut l'acte com se feia abans, jo uh -huh. eh, també l'ha viscut, i eh, per a mi considero que, bé, bueno, de moment, trauré un acte per al matí, crec que a Torrent li fa falta, Pero ni a matizarlo, ¿vale? Y seguramente, pues bueno, pues eh, miran lo que va a pasar, sobre todo el test, que con pues a eso ojalá poder encontrarlo, pero a eso es imposible. Pues yo, bien pues es mirar puestos o barallar la opción de ficar algo de, de hombra, pero, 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 pero si mm -hmm. se nos hemos tornado nada el CAS, pues tendréis a par solucionar. Y a lo mejor, pues bueno, eh, el acta vas comenzar a comenzar el son sin porque tampoco sabía muy claro lo que podía durar. Al final, el acta dura una hora, mm. que te puedes plantear a comenzar un poco en estar que has falleros una hora, pero el matí, nos muy bien, les cosas consiguen. Pero te vas a almorzar, a Claro, a, hay a que anaves en, anaves en un poco de por, porque sabes que tienes la mascleta, entonces eh, no te volves a arriesgar, pero ahora claro. saben que en una hora está, se es puede desarrollar, fet. perfectamente al esdot sin micha potes eh, pot comenzar. Y después, pues bueno, pues barallar a tres opciones, a lo mejor de no nominar toches premis, sino los meses que otorga junta local y mm. la actividad y la laboriosidad, porque antes en KBH pues bueno, ni en comisiones que sí que tienen muchos de premis y se fa un poco pesado. Claro. Entonces, pensé que esas son cosas de mejorar, pero ahí se acte, pero como acte, pues sinceramente yo li sí que el valore de manera positiva y pensé que lo único que siempre les falla es volerme el bon temps pues ese día a lo mejor un poco de nula o Y tan que sí. Nosaltres, eh, bueno, pues poquet cosa més queda de novetats 50 grans novetats. Eh, des del punt de vista d'Anna, he eh, comentat també a nivell intern com ha sigut, no? Un poquet l'any entre, bueno, pues eh, les membres de la l'any en la Junta Local... Quin balanç faries, no?, d'este any? De les persones de la cara bé, no?, que sempre diguem, la que no se veu i és la que treballa per la festa. Pues mira, eh, per anar per parts de lo que és la cort i de les falleres majors, al igual que de les seues famílies, de Déu, sincerament. Ella li ho va d'elles el dia de neu, eh, persones, tant les majors com les xiquetes, il·lusionades en tot moment, agraïdes en tot moment, sempre en ganes de, de tot el que s'hi les plantejava, eh, cercanes a, molt a la gent, eh, eh, ho han disfrutat moltíssim i mos, ho han fet disfrutar també a vosaltres. Mm -hmm. La veritat és que de Déu, jo sincerament est, estic molt orgullosa de les representants que, que Torrent ha tingut en Guany, de la primera a l'última han fet un equip, una unió, que això se nota en el carrer i, i se transmetís. I la veritat és que des d'ací de si la meva enhorabona, com ja li vaig dir, perquè sincerament han sigut de Déu. I a nivell intern de l'equip, pues, també. Eh, jo només puc estar més que agraïda. En, en tota la gent que m'ha acompanyat aquests dos anys, han sigut dos anys molt intensos, molt frenètics, de canvis, de novetats, de circumstàncies, i la veritat és que tota la gent que ha estat en Junta Local, torna a dir del primer a l'últim, eh, s'ha volcat. Eh, jo reconec que, i li, li s'ha demanat perdó en alguna ocasió, soc molt exigent en mi mateixa i a vegades també exigís més, més del que potser deuria, però mai ha rebut un no per resposta, per molt que el cansament fora, fora gran. I al final, eh, li ho vas dir, o sigui, jo sóc la que, que va rebre les, les felicitacions en general, però, però al final jo som molt conscients de que per a que tot cada davant, des que tindrà un equip, que és el que realment te fa i uh -huh. fa sa faena, i jo només puc estar agraïda, però no ara, sempre i saben que m'hi podran comptar absolutament sempre per a el que necessiten, perquè quan jo s'ha necessitat han estat ahir al 100%. Molt bé. Ja per acabar anar, ara què passa? Perquè és un moment de continuareu, eh? no continuareu, de descansar, de pensar, de renovar... Eh, com estan? No? Un poquet de temps. Ja temporada. sabia jo que se'n pregunten a Baixir. A veure, eh, jo eh, eh, penso que som molt clara, no? Nosaltres el compromís l'agarrarem pas tots dos anys, mm -hmm. per les circumstàncies que, que van en vindre, mm -hmm. Eh, jo, en la gent que parli per pa, pa formar l'equip, jo els vaig demanar aquests dos anys, jo no puc obligar a ningú a que continuï o no. Eh, tu saps molt bé que ara pues, es comença un procés de, de canvi, eh, la Junta Local se formalitza conforme a lo que és la legislatura política, ara tenim eleccions, i pense que, bueno, que, que si realment se vol fer bé, pues, tindrà que haver un consenso, un consens entre falles i ajuntament. ¿vale? Pense que és l'única manera de treballar correctament, siga el partit polític que siga, me dona exactament igual. Mm -hmm. Eh, lo de continuar o no, pues, bueno, jo sempre ho he dit que eren dos anys, eh, i avui per avui, pues, considero que deu ser aixina perquè jo pense que aquests càrrecs desgasten, sincerament, i les falles el que necessiten és, vida nova. És vida nova, mm -hmm. és vida nova i no són llocs per acomodar-se ni per dir ja ho tinc fet. ¿vale? Jo penso que les falles necessiten això, gent nova, renovació, en il·lusió, en ganes i en apostes noves. Que per supost, eh, el que estigui o com estigam, jo sempre estaré vinculada d'alguna manera a l'ajuda que em demanen i no sé, no ni una porta, ni ara ni, ni des de molts anys, però mm. però bueno, jo penso que n'hi ha que respectar el procés, sobretot, i sobretot al final se farà el que les falles vulguin, jo chica. I tant que sí. Però moltíssimes gràcies, Anna. Que vaig molt bé. Descansa, encara tenim temps, perquè ja no res tenim... Ara això sí, ja estem en Setmana Santa, també. Setmana Santa, el tenim sí. tot, no? Així que, bueno, pues, eh, com hem dit, que vaig molt bé. I, i no res, tornem a veure, tornarem a parlar de segur que estos dies pròximament. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i sobretot, pues, bueno, donar-vos les gràcies per tota la cobertura que a nivell faller haveu donat, perquè d'una manera gent que no pot estar ahí feu aplegar tot el que és la Festa de les Falles, feu un grandíssim treball, encara que a vegades tenim les nostres discussions, que jo... Però bueno, la veritat és que moltíssimes gràcies per la vostra feina. Nada, nosaltres encantats, com sempre, no? d'estar de, de ahí, de, de fer-la arribar i de la col·laboració, com sempre, de la Local, com dius, no? per a fer arribar les festes a tot el món. Gràcies de nou. Molt bé. Nosaltres acabem ja el programa, però això sí, no se'n vagin, perquè, com hem dit, encara tenim festes este cap de setmana, doncs, la veritat no massa, però activitat encara n'hi ha molta a la ciutat. Prenguen nota un paper i bolí perquè tenim activitats per a este cap de setmana. El Dissabte, degustació de cultures serà el 30 de març a partir de les 11 a la plaça Major amb degustacions de Castella, la Manxa, d'Andalusia i d'Extremadura. Continuem amb l'exposició fotogràfica de Setmana Santa perquè des del 22 de març fins al 31 d'este mes, en horari de 8 a 5 de la vesprada, podeu visitar-la al segon pis del mercat en la sala polivalent. I fins ací el que ha donat de si sí el torrent de festa, ja ho sabem, gran quantitat d'activitat fallera, com han pres nota. En tota l'agenda tenim este cap de setmana les degustacions de cases regionals a la torre i l'exposició de fotografia de Setmana Santa no se la perguen nosaltres. La setmana que ve tornarem a tindre més torrent de festa, ens vestim ja de vesta, parlarem en el president de la Junta Central de Germandats, i en moltes més sorpreses que tenim pendents. Que siguin feliços i disfruten de la festa al carrer.